Muy buenas tardes. Aquí estamos en otra edición del PON, en esta que hemos denominado esta etapa de cuenta atrás, cuenta enrera, de los programas que haremos durante este mes de mayo para cerrar esta etapa de prácticamente 13 años de programa, donde intentaremos resumir cosas, evidentemente no se puede resumir todo, pero también nos apetece, y me apetece en forma particular, invitar a gente que ha pasado por el programa, como fue Cristóbal Fernández en el programa inicial de esta andadura, y hoy tenemos invitada a Lali Osta, que ha colaborado infinidad de veces sobre el tema de libros, y bueno, aparte la aprecio mucho, es una persona que lleva temas de libros, pero aparte, la especialidad no va siempre por el tema de personas más o menos eruditas, pero sí la manera que ella tiene de contarlos, la manera amena de entretener, de saber que ella ha leído esos libros y darte una idea que el libro puede ser interesante. Entonces yo creo que posee esa capacidad de síntesis. Hoy está con nosotros y yo le agradezco mucho que esté hoy. A la que le he dicho que si podía venir me dijo que sí. Y aquí la tenemos, Lali. Buena tarde. Y como siempre tenemos a nuestro amigo José María Rosquilla, el Roski. Buenas tardes. Aquí con su cámara, que todo esto será colgado evidentemente en YouTube. Lali, sabrás. Bueno. No es el Homo APM. No es el Homo APM. Bueno. Que yo sé que apuntas más por ahí al Homo APM tú, pero... ¿Qué Dios? Pero no será así. Eso es simplemente nuestro programa, es el PON. ¿Vale? Bueno, dicho esto, es una broma. Vamos a la música, como siempre intentamos recordar alguna de las canciones que hemos puesto, y sobre todo en este caso, en este modo particular, es una canción también en directo de un autor y cantautor inglés que también falleció este año, que es David Bowie, y bueno, lo tenemos como canción inicial de recuerdo de Remember, y luego sí estaremos con Lali Osta y empezaremos a hablar de lo que más le gusta, una de las cosas que más le gusta hablar, que es libros. Vamos a la música, David Bowie, Let's Dance, y enseguida volvemos. Bueno, este pequeño recordatorio homenaje a David Bowie en su Let's Dance, y bueno, volvemos al programa, en este caso con Lali, y a ver qué nos tienes preparado para él. Mira, vamos con lo primero. Començarem per un llibre una mica gruixudet, té unes 600 pàgines i pico. De bolsillo. Sí, de bolsillo. I és el que s'ha vengut més en castellà, aquest Sant Jordi. Jo tinc la 13a edició, o sigui que ja va tirant milles aquest llibre. ¿Qué es novela? És novel·la. Fernando Aramburu, ja pel nom veiem que és del País Basc, i aquí tracta el tema sobre el terrorisme. Llavors, clar, com que és un tema que està molt calent, encara, doncs està... Clar, a la gent li interessa aquest tema, no? El llibre, jo he llegit unes 200 pàgines, encara, vull dir, fa una setmana i mitja que l'he començat, i puc dir que està molt bé. Està molt bé perquè està estructurat en capítols molt curts, com a escenes, una sèrie, passa una altra, va tirant enrere, endavant, i llavors es llegeix, és fàcil de llegir, vull dir que t'enganxa ja des del començament. Es tracta de dues famílies d'un poble basc de prop de Guipúscoa, que són íntimes amigues de tota la vida d'allà al poble, i una li maten el marit d'una i l'altra, els protagonistes són les dues dones, principalment, però les dues famílies
formen, és el principal, però les dues mares, diguem, és on incideix l'autor. Llavors, clar, reflexa molt bé com es van viure, com viuen i com han viscut fins a la que ella va avisar que deixava les armes. Aquí comença amb aquesta notícia. Diu, tu saps que ella deixa les armes, però aquesta senyora, la Vittori, que els noms són bascos, jo no sé ben bé què volen dir, uns. Doncs la Vittori aquesta li van matar el marit i comença que el seu fill, un dels fills té un fill, una filla, el fill la telefona i diu que per la tele han dit que ella deixarà les armes. Llavors es va desenvolupant com va ser l'amistat d'aquestes dues senyores i com el poble, un dels fills de l'altra família, que no és la família de la víctima, diguem, doncs es fa d'eta, el mitjà. L'altra família té una noia i dos fills, diguem, la família Abertzale, diguem, no? Sí, llavors això entra, explica molt bé com es viu al poble, no? Aquesta por, com el marit primer és amenaçat, com rep les cartes per l'impost revolucionari, perquè aquest senyor ja arriba allà al poble i aconsegueix fer una empresa d'autobusos, d'autobusos, de camions, tot de transport, i es fa una mica ric, no és que sigui un multimilionari, diguem, no? I l'altre company seu, l'altre marit, diguem, és un obrer de la metal·lúrgia. Però clar, aquí explica, és que el que vull dir és que per una part està ben explicat, però per l'altra part trobo que en la família dels Abertzales, i així en general, els protagonistes els hagués pogut detallar més perquè va molt per sobre, i trobo que aquí hauria hagut de tenir més suquillo, no sé, són molt plans, i a la família Abertzale li passen totes les desgràcies, vull dir, està una mica desequilibrat, diguem. No és que vull dir que aquesta família sí que són més incultes, que són més... que en general tampoc és així, perquè hi ha famílies Abertzales que són cultes i els fills han anat a la universitat o han tirat endavant, però aquí resulta que són una família obrera i això. L'únic que per lo que he llegit és això, hi ha aquesta mica de desequilibri, però està molt bé, està molt ben muntat el llibre i trobo que ha tingut molt bona idea de fer aquests capítols tan curts, que són escenes que llavors tu vas lligant caps i clar, de com s'havien conegut, quan els fills eren petits i com passa després de l'atemptat, com s'enreix l'ambient, perquè la dona un cop, la Vittori, la viuda, un cop hi ha hagut això de que ja no mataran més, d'ETA, no? Que se'n torna al poble, perquè ella se'n va anar a Sant Sebastià, perquè hi havia un ambient molt enrarit. I ella se'n va anar a viure a Sant Sebastià, torna al poble i tots, clar, la veuen allà i saps allò que entres al bar, no? I tothom calla, no? La veu, se la queden allà mirant com dient aquesta de què va, no? Clar, té tot el dret, no? A tornar al seu poble, i ell diu que ja no hi ha més armes, doncs jo vaig fer la vida més normal possible, que de com jo hauria volgut haver agradat al poble, no? Si no hagués per mi. Això està molt bé. A mi m'està agradant molt, i a més és un vocabulari molt planer de com parlen ells, no? Llavors també al final del llibre hi ha un glossari de paraules en euskera que surten al llibre perquè tu sàpigues què volen dir, perquè clar, l'euskera és un idioma
que no té arrels llatines. No, no, ja, és molt ja. raro, no? Llavors, Ja, ja. clar, més o menys doncs, et pot orientar. Quan jo el recomano més que res perquè està molt ben sociològicament i tot, inclús, no? És interessant. Però jo crec que això, l'únic que dic és que els personatges haguessin pogut ser una mica més profuns, però bueno, la trama del llibre està molt ben feta i t'enganxa, però de seguida, Jo el recomano. Té 600 i pico pàgines, però no us espanteu, perquè es llegeix molt ràpid. ¿El nombre puede repetirlo? Patria. Patria. ¿El autor? Fernando Aramburu. Vale. Ja havia escrit altres llibres, ja havia guanyat alguna cosa, un premi, ja ha guanyat. Però aquest ja s'ha vengut molt aquest any. És de l'any passat, ja dic que estem per la 13ª edició. I bueno, jo crec que és molt interessant per saber què és el que va passar històricament tot aquest temps. Sí, sí. Pasará tiempo. Ojalá que este fin, que se dice que puede ser el fin ya de la actividad de ETA, sea realmente así. Esperemos que sea un tiempo ya de paz, que no vuelva a pasar nunca más. Pero indudablemente, con todo lo que ya ha pasado, ya habrá mucha cola, mucha tela para cortar todavía. Y pasará mucho tiempo en el cual se seguirán contando coses. Sí, fins i tot aquí hi ha un dels personatges, la filla del pare que és assassinat, vol parlar, o sigui, vol fer les paus, diguem, vol fer el gest aquest d'anar a parlar en el terrorista que va matar el seu pare. Ella vol, no tota la família escandalitzada, perquè fas, no sé què, o sigui, aquí es veu cadascú com reacciona, no? I està molt bé perquè veus com reacciona cadascú, com reacciona la mare, com reacciona el fill i la filla, no? Vull dir, trobo que és molt representatiu, però ja et dic que això de la família Abertzale ho deixa una mica coix, està tot una mica desequilibrat per al meu gust, Sí, la teva opinió. I que hagués pogut explicar una mica més d'on ve tot això perquè aquí només figura que el noi té males amistats i mira, s'apunta a ETA, diguem, com que s'apunta, no sé. Tot el poble és Abertzale, hi ha molta, però hagués pogut explicar més d'on ve això, no? Perquè no ho entenem massa, no sé. Aquesta lluita armada, que sí, que és per la independència, però aquí no ho explica molt, no ho explica, però bueno. Ya. Bueno, te ha dejado un poco ese vacío, ¿no? Sí, una mica, ja que és històric, doncs aprofundim una miqueta més i ja està. Però el llibre està molt bé, es llegeix molt bé i entens moltes coses i trobo que és recomanable, vaja, que segur que a tothom li agradarà haver-lo llegit. Jo penso que sí, que és molt interessant. Recomendamos a Fernando Aramburu y su libro Patria. Patria. Es titula Patria, Fernando Aramburu. Pues si quieres comentar otro más, pero sé que hay uno más todavía. Sí. Pero yo te pediría, a mi gusto, ¿no? Que de la montaña no lo dejes para el final. No, no, para el final no. Sí. Sí, és que pensava fer-ho pel final. Sí, por si acaso. Sí, no, pel ¿Quieres final. comentar el siguiente o comentamos? Ja ho tinc tot de tot. Vale, pues como quieres, o vamos a una pausa. Fem una pausa, no? Hacemos una pausita, tomas un poquito de agua y vamos a la pausa musical. Escucharemos a Alejandro Lerner, autor argentino que hacía 10 años, más o menos 8 o 9 años que no editaba disco. Sacaba un disco que se llama Auténtico. Este autor ha grabado con mucha gente a nivel internacional. Es conocido en ese ámbito, ha grabado con Carlos Santana, con El Sapling, varios, inclusive con Alan Parsons. Carai. Sí, lo que pasa es que eso se conoce entre ellos y a veces nos enteramos así un poco de rebote. Bueno, escucharemos 2 canciones de él y enseguida volvemos contigo, Lali. Molt bé. Bueno, con esta sintonía que nos pone nuestro técnico Guillermo Matallana, seguimos con
Es buena la sintonía, ¿eh? Lali. Hola. Tony llamando a Lali. Sí, aquí. Seguimos con el libro. Bueno, hacemos un poco de broma. Nos conocemos hace muchos años con Lali. Y hacemos un poco de broma. También no todo tiene que ser solemne. ¿Y qué tienes como segunda opción? La segona opció és el... Va, no segunda opción, segundo comentario. La segona opció, no, el segon comentari, si voleu, és el llibre del Carles Capdevila, Ah, mira, sí, que ha escollit uns quants articles i els ha reunit els articles que a ells li semblaven més interessants i els ha reunit en un llibre que es diu La vida que aprenc. Va aprenent ell. Bueno, jo totes les columnes que he llegit sempre m'han agradat, almenys les que he llegit en el diari. En el diari Ara. Ell havia escrit en el diari Avui també, en el 9-9, em sembla, també. I és un articulista que a mi m'agrada molt, per això m'he comprat el llibre, perquè toca temes, no grans temes, sinó de la vida de cada dia, dels sentiments, de les reaccions, de la feina, de les reaccions de la gent sobre una notícia, de les feines, no sé, així coses molt de carrer, no? Sí. I llavors aquí ha reunit uns articles que ell sempre té la paraula clau és aprendre, i sempre ha d'aprendre de tothom, no? I més ara que té una malaltia, que sabem que té un càncer, doncs ell diu, si és que no reps una patacada forta, no et poses les piles per posar-te a estar més atent al teu voltant, no? I llavors aquí hi ha articles d'una, a veure com t'ho diria, fa una introducció que explica una mica de què va tot, i ell primer diu dels aprenentatges i llavors també es diu de les coses extraordinàries que fan que allò que ens succeeix d'extraordinari és, com t'ho diria, és normal, o sigui, tot l'extraordinari ho posa com si passés a la vida com una cosa, acceptar-la com una cosa normal, com és extraordinària tenir un càncer, per exemple, una cosa negativa, però és extraordinària, una cosa, doncs acceptar-ho i no anar lluitant, allà bregant contra això, sinó acceptar-ho i entendre-ho una mica, i viure com es pugui, vull dir, viure-ho amb tota la positivitat possible. I tot això que sigui fora del comú, que no és normal, ho introdueix a la realitat normal, com si fos per, diguem que no exclamar-se d'això, sinó d'introduir-ho normalment. I després diu, tot el que es complica, totes aquestes complicacions que ens aporta la vida, s'han d'aprofitar. I diu, aprofitar-ho per conèixer persones extraordinàries, perquè tot això que et passa extraordinari et farà conèixer persones extraordinàries i fets també extraordinaris que tu en aquell moment no. I tot això és aprendre que ho vas incorporant a la teva vida. I després també diu, hi ha un tema que toca amb ell, que toca bastant, és acceptar les teves limitacions, que per una part és dolorós perquè tu acceptes que ja no podràs fer això més, però per altra part t'allibera perquè et treus un pes de sobre, vull dir, ja no podràs fer això, però pots fer altres coses. Exacto, sí. Bueno, és l'acceptació. Sí, és una acceptació i pot ser alliberador, perquè no has d'anar allà, ara que no puc fer això, com ho puc fer per intentar fer-ho? Doncs no, treus això de sobre i pots fer altres coses. Això és sempre general. Després, les feines que ell valora molt, fins ara són les infermeres, els metges i els mestres, perquè ell
també ha escrit un llibre sobre educació. Sí. Ell està molt preocupat per l'educació i per les maneres pedagògiques i sobretot per entendre els nens, perquè ell té 4 fills, em sembla que té 4 fills. 4? I sí, em sembla que sí, i algun adoptat. Vale. Bueno, sí. Amb aquests 4, però Otra manera. les professions les infermeres, que clar, que ara, que aquestes persones, els mestres, les infermeres, els metges, que no es limiten a la seva parcel·la, de la seva especialitat, sinó que mirin que aprenguin a mirar que aprenguin a mirar les persones amb més perspectiva per veure un tot, una persona. No només una malaltia i que té mal d'això, o només aquell nen que li passa això, que té aquesta dificultat, no, veure-ho amb una totalitat, no, diguem. I ell ha conegut gent d'aquesta, no? Ell per això ell sempre diu que el millor que podem fer a la vida és anar sempre pel cantó optimista. I sobretot també valora molt els voluntaris, perquè diu, són aquells ingenus que volen canviar el món i amb aquesta ingenuïtat fan que les coses, doncs, com t'ho diria, que tinguin resultat, perquè ho fan amb convicció i ho fan amb il·lusió. Per això els voluntaris els valora tant, tots aquests voluntaris que estan a les cases de colònies, que ajuden a la gent gran, no sé, qualsevol cosa, no? Que són gent, que són joves amb convicció i que busquen resultats, que no tothom és, diguem, és passota, diguem, no? I els seus articles en general en parla molt d'això. I també de les feines, per exemple, un article que ara recordo, que sempre a la feina sempre n'hi ha un que és un emprenyador, no? Que sempre et dirà, no, que això no et sortirà bé, no ho facis així, que sempre ho hem fet així, això no es pot canviar. Doncs no, hi ha gent que diu que dona gràcies a aquests emprenyadors perquè diu, no, doncs jo ho canviaré, però per millorar. O sigui, que sempre busca el cantó positiu de les coses. És per això que tots aquests articles a mi m'agraden molt, i més són coses, tracta sobre els sentiments, que s'ha de parlar més dels sentiments, que s'ha de parlar més amb les diferents generacions, no sé, són articles molt humans, no? A mi m'agrada molt, em fa una explicació, i no sé, jo crec que a mi m'agrada, no es tracta de llegir-los tots seguits, no, sinó que tu vas llegir cada dia. Jo per això m'agraden aquell llibre d'articles o de comentaris, per dir-ho d'alguna manera, doncs que els pots anar llegint així sueltos, no? I ho ha dividit en diversos capítols. Un és eduquem les criatures, una part, una altra part és la bona companyia i l'altra part és ser i fer, que és el que es valora més, el ser o fer, no? Vull dir, hi ha coses que ell ho veu molt clar i l'altre és la mirada íntima. Els ha dividit en aquestes 4 parts, 5 parts, i bueno, jo crec que és molt interessant, que fa de bon llegir i és un bon conseller, per dir-ho d'alguna manera. A mi m'agrada molt. Bueno, yo he tenido la oportunidad, antes, más que como columnista, él participaba también de diversos programas de TV3, era tertuliano. Sí, és veritat. No me acuerdo si del programa de Divendres o de antes. Sí, Divendres també ha sortit. Yo le había visto allá. Y las reflexiones de él, independientemente de que, bueno, ha tenido las circunstancias de esta enfermedad, siempre me llamaban la atención, o sea que es un hombre que considero criterioso, ¿no? Que con un criterio sano, un criterio conciliador, un criterio siempre muy cercano a la educación de los niños. Sí, siempre muy positivo. Es más, creo que aquí lo invitaron, si no me equivoco, aquí a Villasar lo invitaron para una charla sobre el tema de educación. Sí, lo van convidar aquí, sí. Si no me equivoco, sí puede ser, ¿no? Sí, em sembla que lo van convidar aquí a l'escola de Sant Jordi. No puede estar, pero bueno,
Yo me tampoco. imagino que habrá sido buena Mm. y más que recomendable, pero dicho esto, yo creo que es un autor que para muchas cosas, y hablo quizá ahora en un tema particular de aceptación de cosas, de circunstancias, vienen bien. A veces más bien para una, bueno, a cada uno por el lado que le toque, ¿no? Sí, clar, sí, per mi. Pero sí, eso que acabas de comentar lo veo muy una persona muy empàtica. Sí, sí, això mateix. Que si hem de plorar aquell moment, doncs Sí. has de plorar. vull Sí, dir, no, sí, no porque tallis, estamos vull acostumbrados dir. y sobre todo Sí. por el lado masculino, ¿no? Que Sí, sí, nos han educado de una manera de que, oh, no podemos llorar, que no nos mostramos débiles, no. Tienes que llorar, como le dijeron a un amigo mío que es, bueno, es coach, ¿no? mm, De estos que dirigen cursos de altas empresas y todo, y un día lo llamaron un amigo y le dijo que te siento la voz rara, y dice, bueno, es que estaba llorando. Y dice, ¿llorando tú? Dice, sí, ¿por qué no? clar. Y se me estaba acordando bueno, en aquel momento de su madre, que había fallecido, y bueno, un momento de tristeza, y si tienes que mostrarlo, vale. Quien dice la madre puede ser cualquier otro motivo, ¿no? No hace falta que sea trágico, sino siempre ese día pues, te sientes con ganas, como así reír, así llorar, ¿no? Y este hombre transmite mucho ese tipo de vivir la vida de otra manera, y cuando me enteré que lo hizo público su enfermedad, lo vi muy entero. Evidentemente verlo entero y sentirlo entero no significa que no esté pasando Sí, sí, no evidentemente significa... lo suyo, él, su familia, ¿no? Sí, sí. Però bueno. Hi havia un article que deia la pitjor pregunta que et fan, ara quan estic si diu, com estàs? Amb aquella bona intenció, no? Claro, Clar, i sí, ell sí. diu, home, ara li xoca molt, no? Que Claro, jo què haig de dir, no? Sí. Diu, home, és la pitjor pregunta que em poden fer ara, com estàs? Bueno, clar, la gent innocentment por eso- ho fa perquè tu diguis bé i tal, però clar, Claro, No. como... es- no, i també... a ver, pues yo te digo, más veces, diría que en casi todos, pero en esto, quizás por la evidencia personal de vida que bueno, estoy llevando, de que, bueno, cada uno tenemos nuestras circunstancias, tú la Claro. tuya, y la mía, aquí el Rocky también la suya, cada uno la suya. Clar, Bueno, ya más que ha estado también un poco delicado, que bueno, que ya lo tenemos aquí con nosotros, ¿no? Y cuando pasamos una etapa así de desierto, yo no me refiero a desierto en toda regla, sino mhm, de alguna malaltía, que algunas nos dejan más tocadas que otras cosas, este hombre, no sé, creo que transmite muy buena empatía, como también el Espinosa, ¿no? El Albert Espinosa. sí, sí, sí. Albert Espinosa también es un autor que Que no me sé encanta. quantes coses té i el tio, bueno, és Sí, que no sí. para de fer coses, té moltes, que si els pulmons, té un pulmó, Sí, només una em pierna sembla, menos, sense una cama, vull dir, és un, inclusive, bueno, no sé d'on té l'energia, però és Otro día si impressionant. acaso hablamos de Espinosa también, pero bueno, ha hecho cuando él cuenta que bueno, tuvieron que quitarle la pierna, pues hizo una fiesta, Sí, sí, un baile, ¿no? Y bailó con la enfermera, se comía de su de la pierna. cama, sí, sí. Bueno, tiene Sí, esa... és que... Evidentemente no puedo pensar que están desubicados de la vida, ¿no? Pero no, es justamente, bueno, es una aceptación muy profunda, ¿eh? Ojo, ¿no? Si bien lo muestran con una sonrisa, también está el hecho de, bueno, todo esto igual, no quería irme del tema de la empatía que tiene este autor que acaba de nombrar. ¿Recomendamos el libro? No, sí, jo crec que... Otra vez? El nombre? Es diu, bueno, l'autor és el Carles Capdevila, La vida que aprenc. Que ell sempre, això d'aprendre és molt important per ell. Claro, sempre. La es vida sempre vivirla, s'aprèn. como dice el dicho, vivirla no dejarla transcurrir. Transcurrir es fácil, vivirla es diferente. I trobo que és interessant, mira. Sempre és un bon... Però jo dic que és un bon conseller. Sí. Bueno, dejaremos pendiente. Yo ahora os invito a escuchar, vamos a la música, ahora vamos con un autor que va a venir dentro de muy poco, viene ahora el mes de junio, que, bueno, si yo que puede estar en el concierto hace años que lo espero, ha hecho algún paso fugaz por aquí, por Barcelona, ha grabado con diferentes artistas, también un artista muy internacional, es latino, de Guatemala,
se ha creado, pero ha hecho mucho tiempo, ha vivido también en Buenos Aires, Argentina. Bueno, ha estado de gira permanente. Y es un autor así también muy de vivir la vida. Y de un lenguaje muy de calle, muy urbano, más que de calle, urbano. Se llama Ricardo Arjona y pasaremos 2 canciones de él. Y después le pediría a nuestro técnico que pasara. Hoy dijimos que íbamos a recordar a 2 escritores que pasaron por aquí por el programa. Serán breves segmentos, en este caso el primero será un autor de aquí del pueblo que ha editado, creo que son ya 3 libros si no me equivoco, Vicente Buruaga, y pasaremos un pequeño segmento, creo que el inicial si no me equivoco, para recordar su paso por aquí. Y luego sí, volveremos contigo, Lali, para continuar con el último libro, Sí, l'últim llibre. que tiene que ver con un acontecimiento, o sea, una charla que se Sí, hace este el viernes, divendres. pero no digamos de qué todavía, lo dejamos para después de todo esto que he comentado. Vamos con la música, Vicente Buruaga y después contigo. D'acord. Bueno, después de este breve resumen de la presencia de Vicente Buruaga presentando su libro como Cangilones de Noria, cuando estuvo aquí en la emisora queríamos recordarlo con mucho cariño, ya que no nos va a dar tiempo en estos programas de invitar a cada una de las personas que nos hubiera gustado que vinieran o que volvieran de alguna manera. Sí, de esta manera que existe el testimonio sonoro y visual. Sí, y el top, Y visual, que ya hablaremos de eso en el próximo programa, que ya le diremos quiénes vendrán y por qué. Y que, bueno, recordarlo de esta manera es un pequeño homenaje. No sé si nos dará tiempo del programa de hoy. Hemos dicho también, recordaríamos a José Luis Sierra, cuando pasó por aquí también para presentar su libro. No sé si nos dará tiempo hoy, bien, y si no, de aquí a los programas siguientes lo haremos, porque no queremos dejar de plantear ahora la última parte del libro. Y sí recordar que también, bueno, diremos lo que vendrá en el programa que viene. El próximo Exacto. programa haremos una tabla redonda, tocaremos temas libres, de temas interesantes, de gente que ha estado aquí, que yo creo que es muy importante. Más que nada políticos. Bueno, sí, pero más que nada la realidad de temas que no, entendiendo bien lo de la política en el sentido de En el buen sentido de de la la palabra. realidad social, Sí. de lo que estamos viviendo en los últimos tiempos. Y para eso vendrá el doctor Mercader, Sí, señor. que ha estado muchas veces aquí hablando de cine, de África, y bueno, y tantos temas que él toca y pertoca. Estará también... Es una fuente de valores incalculable. Exacto. Y también hemos invitado al Pepe Cross, que ya está archi conocido este hombre, aquí también que quería venir y participar de esto. Bueno, no creo que diga quién es, por venir aquí del pueblo. Vendrá también el Francis Francis Selma, si todo va bien y responde. Y puede ser, no sé todavía, que venga un invitado sorpresa que aún no me ha confirmado. Bueno, estará Roski, evidentemente, A la cámara como siempre. aquí. Y bueno, aquí estaremos para compartir esta mesa. Café de por medio, no lo sé, No, más vale que no. ¿no? Y si es descafeinado. Descafeinado para Roski y cafeinado para los restos. Y bueno, es decir, lo del café es una excusa, ¿eh? Y bueno, esperemos que nos escuchen. Próximo miércoles, aquí a partir de 18. No sabemos si vendrá Sherpa. Yo supongo que sí. Sí, Sí, el mercadero se ha traído vendrá logrado. Sherpa. Charlie. Vendrá Sherpa. ¿Sí? Bueno, Sí. Lucilio. Sí. Y bueno, intentaremos compartir de la mejor manera este paso de esta gente con la cual nos la hemos pasado muy bien. Y, Ha marcado huella. Exacto. Sí, y aquí estarán, bueno, aquí estaremos para hablar de todo un poco. Y el Roski, no quiero dejar el tema, que esto venía también un poco del anticipo de todo esto, que lo iremos anunciando, está más que confirmado, ¿eh? Ya. Es que también hablaremos de
de su revista digital, quiero que él también cuente su La proyecto. Liberal. Jo anem pel Liberal. número 7. Pero lo dejamos para él, no hay Sí, ganas. sí, sí. Dejamos la intriga. Y que él vaya contando también, porque ya llevas 7 números, ¿no? 7 números Que cuenta un publicados. poco cómo ha venido, que se veía esta inquietud, ahora no lo tiene. No, Va, no de me acuerdo. cuentan nada. De acuerdo. Y también y bueno, música, como siempre, lo que podamos pasar. Y Lali, ahora te hemos dejado después de todo esto. Sí que hi ha coses per fer, està Sí, molt bé. Sí, Això està molt bé. sí. Y bueno, te dejamos en la última parte del libro, perdón, Del libro, del ¿no? último libro que querías comentar, de libros, quise decir, a esta sesión de libros, y que tiene que ver también con una charla que se hace en la biblioteca. Además que mi confusión se debió a que yo creí que era una charla, simplemente resulta que es sobre un libro también, ¿no? De la charla sale el nombre del libro. Dicho, no sé si lo he dicho bien, pero si no, explícamelo tú. No, bueno, és que hi ha hagut una mica de confusió amb això, perquè el cartell que està posat posa Muntanyes Maleïdes, Sí. que és el títol de la conferència o xarra o que li vulguis dir, que va suggerir Pep Coll, el mateix autor. I ell ha volgut posar aquell títol de la conferència d'això, que resulta ser que també és un títol d'un llibre seu, Muntanyes Maleïdes, però ell es vol referir en general als Pirineus, al que ha sigut la vida tan dura de muntanya, no? Per això Sí. se'n diu Muntanyes Maleïdes, Maleïdes. que de la vida dura que s'ha viscut allà. Vale, vale. Bueno, Però aclarado. llavors al club de lectura hem llegit un llibre, però bueno, és per tothom. Aquesta, No, vull dir, ja, tot ja, ja. trobada és per tothom, Ja. Vull dir, que el club de lectura hem aprofitat per posar-nos d'acord per llegir un llibre d'ell. Y que me ha llamado la atención que cuando has mostrado el libro antes, fuera del micrófono, yo decía, oh, pero si es el mismo tema de la charla del viernes, y tú me has dicho, sí, que hay un libro, bueno, me lo has aclarado, pero quería que también la gente que lo escuche esto, sepa que, bueno, la charla es la que es, pero a su vez también hay un libro que tiene este nombre que es del autor, Exacte, del sí, mismo autor. sí, aquest llibre de Muntanyes Maleïdes em sembla que tracta sobre les coses fantàstiques o les rondalles d'allà De al Pirineu. Pirineu. Hay muchísimas, ¿no? Sí, que es veu que n'hi ha El moltes. Pirineo, uff, Com cada zona doncs, té les seves fantasies i les seves Sí. rondalles i els seus mites i això. bueno, yo conozco por el lado que me toca de Huesca, conozco autores y autoras de libros de costumbres, leyendas, mitos. Sí. Sí, sí, Com sí. aquí al Maresme també hi ha Sí, llegendes, sí. doncs al Pirineu també. Bueno, me interesa mucho el tema. Bueno, pues lo dejo a tu Doncs, cargo, jo, no quiero... doncs, amb Sí, aquesta avinentesa, doncs aquesta d'això, doncs allò que el riu passa per doncs he aprofitat de portar aquell llibre que m'he llegit, ens hem llegit uns quants de la biblioteca, que és del Pep Coll, que es diu Dos taüts negres i dos de blancs. Ell aquí tracta un tema sobre el Pallars, sobre allà, perquè ell ve d'allà, ell és d'aquella zona, tocant a la Pobla, a prop de la Pobla, i perquè llavors ell doncs, sempre sentia que allà havia passat alguna cosa molt gros. La gent gran ho comentava, perquè els nens escoltaven a la gent gran i deien que allà hi havia hagut un assassinat, d'un assassinat d'una família als principis després de la guerra de l'any 42 o quan. Llavors ell sempre doncs, s'ha posat a investigar això. I tot el llibre és tots els personatges més o menys involucrats en aquest tema on van matar a una família d'unes masies de per allà. Penseu que aquell temps, a l'any 40, tothom anava a peu, perquè allà es feien
d'una masia a l'altra, d'un poble a l'altre, molta gent anava a peu i era tot molt aïllat. Doncs van matar a una família, el pare, la mare i 2 nenes. I això és una cosa que es veu que no va quedar resolt. I ell ha mirat en els diaris antics, ha anat mirant, i només ha vist un retallet així petit, però que no s'ha donat importància. I això és molt gros, no? De matar una família sencera. Bueno, llavors ell ha anat investigant i cada personatge, cada capítol és un personatge. Ell, d'alguna manera, ho ha novel·lat a la part, o sigui, barreja ficció i realitat, ha canviat els noms de personatges implicats perquè, esclar, no es volen sentir retratats aquí, no? I cada capítol és un personatge d'aquests, el jutge, l'advocat, la família dels morts. Llavors, arrel de tot això, aquí entens molt bé com es vivia allà als Pirineus, qui era l'hereu, com anaven les herències, com es partia la terra, qui eren els amos d'aquelles terres, perquè era gent de Barcelona que tenia unes terres allà. Aquí la família Sindreu, que vivia a l'Ametlla del Vallès, que coneixia els Millet, que va comprar la casa dels Millet i després la va vendre una altra vegada, la van tenir ells. La casa aquesta de l'Ametlla del Vallès, el Sindreu, la van comprar, la van tenir un temps i després de la guerra els Millet els hi van comprar. Perquè el senyor Sindreu aquest el van matar a la Guerra Civil perquè ella, com que no hi havia, com que tothom va escampar a la Guerra Civil, doncs es va quedar sense alcalde allà a l'Ametlla del Vallès i llavors es van reunir la gent més potent del poble i quan van arribar els de la FAI, els de la CNT o no sé què, un d'aquests escamots, els van agafar i se'ls van emportar. I en van matar 2, em sembla, i en van deixar anar 2. I un d'aquests morts va ser el Sindreu. Aquí surt un dels fills, o sigui, tots els que estan més o menys implicats sobre aquest assassinat i els mateixos assassinats, de qui eren, i es veus molt bé com vivia la gent d'allà, vull dir, amb una duresa excepcional, no? I veus que tots anaven, clar, a tot arreu es anava a peu, fins que van fer les pistes per als cotxes, perquè llavors aquest senyor Sindreu, els fills es van vendre les terres i llavors tenien una maderera, una casa de fusteria, que tallaven els arbres i clar, allà hi havia molt de bosc. Arrel d'això van fer més pistes, que podia passar els camions per transportar-ho tot això a Barcelona per fer el transport i tal, però Lleida i tot això era com un racó de món que aquí no ens vam calcar, aquí no ens enteràvem de res. I és tot un mundillo d'aquest gent que un cop els franquistes van guanyar, alguns, aquí explica que quan va esclatar la guerra alguns pagesos es van amagar a unes coves d'allà perquè no volien anar a la guerra. Però això fins a l'any 42, això fins al 38 o el 39, perquè aquí la guerra va arribar més tard, no? O sigui, quan van començar a anar pujant els franquistes no sé si heu vist un programa de la televisió que tractava sobre això de la guerra franquista i explica molt bé aquí en la batalla de la muntanya de Sant Corneli, tota aquesta zona del Pallars, que va morir tanta gent i molta gent es van escapar amb els pagesos, se'n van anar a França i quan van veure que la cosa va anar més tranquil·la van tornar. I doncs aquí explica com molts pobles d'aquests, que aquí s'explica, han desaparegut ja. I com gent que es resisteix a marxar del seu poble, perquè mira, clar, és que és dur, no? Perquè la gent, un cop les comunicacions ja són més
més regulars i més directes, doncs aquests pobles han desaparegut. I explica com es van inculpar una família d'un mas de més amunt, van estar un any tancats a la presó de Lleida, a Lleida, però no van aconseguir les proves necessàries. Aquí explica que no ho van aconseguir, però bueno, es veu que molta gent ho veia molt clar. Però clar, però que allà tot era així. Per exemple, aquests acusats van pagar amb un advocat que no era ben bé advocat, tot era una mica així, com t'ho diré, una mica així, que tot anava, que depèn de qui coneixies, no? Si coneixies, si tenies un conegut i després enxufar i pagar i que aquest conegut conegués un altre, que et pogués treure de la presó, o sigui, tot anava així, amb influències. Però aquí els personatges els diàlegs són boníssims. Està molt ben fet, està molt ben novel·lat i veus, i fins i tot hi ha fotografies d'algun personatge i tot. Aquí explica molt bé com es creu que va passar això i tots aquests personatges amb la seva visió de com va passar i com va morir, no? Tot es diu que va morir, va néixer, posa les dates de naixement i mort i explica doncs quina implicació va tenir a la Guàrdia Civil, tot un muntatge d'allà que queda tot tan, com t'ho diré, tan fosc. Cutre no, sí, molt fosc, perquè és que qui se'n va entrar allà, que van morir 4 persones, qui ho podia sentir en allà, que només eren aquests pagesos de més amunt que tenien, i tot era figura que era per enveges, perquè aquest pagès que van matar va anar a Barcelona a demanar al senyor Sindreu, quan les terres eren d'aquest terratinent, diguem, si podia també agafar una masia, un altre mas, per poder llaurar la terra. Llavors, els de més amunt es veu que això no els semblava bé, perquè hi havia unes terres que eren comunes i ells, segons diuen, ocupaven una part d'aquestes terres. Tot era molt conflicte de la terra. I sembla que per enveges i això, aquest senyor feia molts diners, aquest en el que van matar. Llavors, clar, sembla que arrel d'això, doncs el van matar, però el van matar amb ell i només el volien matar amb ell, total va acabar la cosa un desastre absolut. I tot era per qüestió de terres. I està molt bé perquè explica com vivia la gent i com era la gent d'allà, d'aquell racó de món, fa 40 anys. I els que uns ja estan morts, uns que tenien 80 anys o així, alguns ja s'han mort. Van ser testimonis o que ho coneixien, tot l'entrellat aquest. I el llibre està molt bé, és impecable els personatges que surten aquí i com ho explica, i trobo que és un document fantàstic i molt interessant d'aquest succés que ningú es va assabentar, que va quedar com impune, ¿no? Bueno, yo creo A ver qué nos explica allá, Pepe. A ver qué nos explica este viernes. A las 7:30. Ah, vale. Aquí en la biblioteca de Camañé. Ahí estaremos para escuchar a Pep y a ver qué nos cuenta de las montañas Malheridas, que hay mucho, yo creo que hay muchas cosas, a ver qué nos cuenta él. Yo creo que puede ser una buena oportunidad también de enfocar y conocer los Pirineos de otro punto de vista, nunca mejor dicho. Bueno, i a més també, ara us explico perquè ens situem a la contraportada del llibre, que són les tapes i la contratapa, hi ha tot un mapa de la zona, i veus tots els noms de les masies, d'on anava la gent. Ho pots ensenyar? I està bé, perquè alguns d'aquests pobles ja no existeixen.
Vull dir que, clar, penses, ja no existeixen. Jo que voldria anar aquí a veure com és això i tal, i trobo que està molt bé, perquè veus tots els camins, o sigui, és que penses que tot això, aquesta gent ho feia a peu, feia 2 hores de camí per anar a la pobla, al mercat del dimecres a portar els animals, tornaven, estaven tot el dia allà de mercat, tornaven amb els animals, tot, vull dir, era tota una història, una vida molt dura, molt dura. Ya imagino. Bueno, Jo pues, trobo molt interessant, a veure què ens explica el Pep Coll, què ens explica més. a ver, Lali, te agradecemos mucho tu presencia, la de hoy Jo encantada. y la de todo este tiempo a lo largo de estos años que has venido. Sí, han sigut uns Sí. quants. Sí, bueno, ya se verán por dónde se abren los caminos de aquí en más. Bueno, Habrá una etapa de descanso seguro bueno, y a ver Ahí le va qué, bien. qué caminos se abren, pero por este que hemos recorrido juntos, de muchas maneras, pues muchas gracias por estar de res, jo I- encantada d'estar aquí. y por colaborar y bueno, ya veremos por dónde van Molt bé, los senderos del Señor. molt Eh? bé. Pues nos Moltes vemos, gràcies a tu, a vosaltres, en general, a tots. bueno, pues nos vemos el viernes Molt y bé. seguiremos siendo vecinos. D'acord, Mi vecina Lali molt bé. y su perrico. Vinga, adéu. Bueno, escucharemos música, ahora nos despediremos prácticamente con esto, le pediré 2 canciones a Yerma. Se cumplen los 50 años, ya 50 años de la creación del grupo Pink Floyd y se ha hecho se ha inaugurado una exposición, si no me equivoco, ha sido hoy o esta semana, en Inglaterra sobre los 50 años. Y bueno, qué mejor que pasar algo de música de ellos. Supongo yo que en estos programas también pasaremos algo más. Yo le pediría a nuestro técnico que coloque 2 canciones, porque yo no creo que dé para más, y aún así no sé si llegaremos. Que escuchemos del segundo disco de Pulse, Money, y si da tiempo, With You Are Here. Y con esto ya casi nos quedará para saludar para el próximo programa y poco más. Cuando tú quieras, John. Bueno, no da tiempo para más, dejaremos esta canción también para ver si la podemos pasar de aquí a los próximos programas, Will You Are Here, canciones emblemáticas. No hemos puesto la clásica, como decía Lali, la de The Wall, la Perry y todo eso, pero hay canciones de Pink Floyd realmente más emblemáticas, diría yo, con más gusto inclusive. Pero bueno, esto ya para los que nos gusta mucho Pink Floyd, ¿no? Dicho esto, nos despedimos hasta el miércoles que viene, a partir de las 18:00, cuando los invitados ya estarán aquí seguro. Seguro que sí. Y repetimos el programa el día lunes a la misma hora, a 18, para que quiera escuchar otra vez a Lali y recomendar los libros que ha hecho hoy. Y bueno, y los que puedan el viernes ir a la charla del Pep. Pues muchas gracias nuevamente, Lali, Josep. A ti. Nuestro técnico aquí en Jaume y bueno, fin de mes que ve.